L'Ajuntament organitza una recepció per una vintena de participants en el Seminari Europeu sobre el Transport Espacial, que es fa a la ciutat a partir d'aquest dimarts i fins divendres. El seminari forma part d'un programa de recerca educativa dels municipis d'Ariany, que posa en contacte professors de secundària i universitats de les poblacions que formen part de la comunitat de ciutats d'Ariany, de la qual Terrassa n'és membre des del 2011. El regidor de la Societat del Coneixement celebra que Terrassa aculli el seminari. Vull agrair a la xarxa CBA, al senyor Filip Noel, que avui la representa, que el passat octubre, com deia al començament, a Bremen, a la seva sessió ordinària, concedís a la ciutat de Terrassa organitzar aquest seminari. Aquest seminari, que per nosaltres és un orgull. Som una ciutat que hem començat una mica més tard que d'altres aquest camí en la via de l'aeronàutica i poder organitzar aquest seminari. La comunitat de ciutats d'Ariany és una xarxa de ciutats que tenen interessos comuns amb el sector aeroespacial i, d'alguna manera, participen en el programa europeu de llançadors Ariany de l'Agència Espacial Europea. El seu principal objectiu és promoure el sector i la cultura científica i tecnològica a través de la divulgació i promoció de projectes i del coneixement aeroespacial entre els ciutadans. En el seminari terrassenc s'exploraran les possibilitats de les aplicacions aeroespacials a través de tallers, taules rodones, conferències i visites a empreses.